El Tour va marcar l'actualitat de la nostra vila durant la setmana passada. Dijous passat, fins a 4 hores van haver d'esperar els més curiosos a que fos el primer corredor el que passava la meta volant. L'any passat es van commemorar els 200 anys de la batalla de Cardedeu. Se'n van fer xerrades, exposicions i altres actes. I així va ser com el Museu de Cardedeu va publicar el seu tercer llibre, del Follet Verdet. Aquesta aventura, com havia de ser, és inspirada en la batalla de l'any 1808. El llibre va sortir el mes de desembre i va tenir un gran èxit. La gent que ha adquirit i que ha llegit el conte doncs és bastant alta, vull dir, ha vingut moltíssima gent a comprar-lo, i a part del museu també sabeu que es ven a les llibreries de Cardedeu. Per tant, entre el que les llibreries han vengut més el que s'ha vengut des del museu, doncs és una de les publicacions que ha tingut èxit. Sí, és un llibre que el vam fer entre la Maria, que és la nostra il·lustradora, i jo, que sóc la que escric el text, la que imagina la història, i tot ens vam basar en un gravat d'un tal Langlois, que hi ha aquí en el museu, i que és un gravat precisament de la batalla de Cardedeu. I com que va coincidir que era el bicentenari d'aquesta batalla, doncs el museu va fer una exposició i va escriure un altre volum d'aquesta col·lecció, que és Històries de la Història, que és de la història de Cardedeu. El mateix èxit ha tingut aquesta setmana, ja que va omplir la terrassa del museu amb nens il·lusionats. Sí. Jo vindria cada dia. Si jo pogués, vindria, però bueno, no sé si tinc tant de temps, perquè jo vinc una mica bastant lluny d'aquí. Aquest llibre narra com el Follet es desperta al cap d'haver dormit molts anys i veu els soldats espanyols i miquelets catalans que arribaven a Cardedeu per fer front a les tropes franceses. El flequer de Cardedeu va pensar amb les ventes que podia fer els soldats i es va passar tota la nit fent borrego. Però hi faltava alguna cosa, no tenia bon gust. L'home se'n va anar a dormir deixant la pasta als borregos per coure. El Follet Verdet, espantat pels canons, va decidir posar la pasta dels borregos dintre els canons. Però quan va agafar la pasta, una branqueta de matafaluga i un branquilló de comí al seu cap se li van quedar agafats a la pasta. Quan els canons es van disparar, en van sortir borregos ben bons, més que els del forner. El que hi faltaven eren les branques d'en Verdet. Esteu preparats? Sí! Les bales estan a dintre dels canons? Sí! Oh! Qui les ha tret? El Follet. Què hi ha posat allà dintre? Pasterada de borrego. Què se li ha enganxat a dintre de la pasterada? Els cabells, les herbes aquelles que té allà a damunt del cap. Quan el conte va acabar, es va fer un taller relacionat amb l'aventura del Follet del museu. Els nens van fer 4 dibuixos en unes rodones de paper que després es van convertir en pins per portar-los a tot arreu.